Treballa en gestió forestal, li agrada molt la natura i sobretot la muntanya. Visc a Avinyó, que és aquí al Bages, a Manresa, i això arran de que m'agrada la muntanya i els viatges, doncs quan tinc temps m'escapo a fer muntanya lluny. Quan no tinc tant temps la faig aquí al Pirineu i a prop. Aquesta afició em ve des de que vaig començar i vaig començar quan vaig deixar el futbol al meu poble i vaig agafar-me al centre excursionista on hi tenia algun amic. El centre excursionista té tradició a Avinyó ja de fa anys i començant a anar amb els amics a la natura muntanyosa, doncs ja em va transmetre i em va donar unes eines que mai havia descobert i un lloc il·limitat d'experiències, vaja. Sobretot psicològicament, sobretot somiant amb molta il·lusió. Físicament no acostumo a preparar-me molt perquè, diguéssim, ja físicament estic força bé en el sentit de que allò no és una competició física, sinó és una competició més psicològica, no? Has de suportar molts dies l'alçada i això és molt més psicològic que físic. I de fet jo em preparo fent la vida normal. Sí, aquest viatge van ser uns 40 dies de ruta en solitari, la majoria de dies per sobre els 4.500 metres, dormint, menjant i fent-ho tot. Volia enllaçar dues regions de l'Himàlaia, la del Khumbu i la del Rolvaling, i al mateix temps volia creuar colls alts i fer cims per sota els 6.000 metres, perquè és el límit en el que ja has de pagar un permís per fer muntanyes. Tot això de la forma més autosuficient i lleugera, que això també vol dir un compromís bastant alt, perquè estàs molt lluny de tot i no pots fallar cap moment, sense cap mena de comunicació amb l'exterior, i això, amb ganes de retrobar gent, de retrobar llocs i al mateix temps de descobrir-ne de nous en aquella part del Nepal. Aviam, les més altes que he fet, en aquest cas, he arribat a 7.500 metres al Manaslu, que és un 8.000 del Nepal. I després el que vaig fer als Andes és pujar la muntanya més alta de cada país. L'Aconcagua l'he pujat 2 cops, he pujat l'Ojos del Salado, que és un pèl més baixa, que és de Xile, el Sajama, que és la muntanya més alta de Bolívia, el Chimborazo, el Huascarán Sur de Perú, i després he pujat, és que m'agrada molt el Cerví, l'Aresta Mittelegi de l'Eiger també, l'Aresta de les Jorasses als Alps amb el Pere també va ser espectacular, i a l'Himàlaia he pujat muntanyes de vora 6.000 metres que no tenen nom però que m'han sigut també experiències molt intenses. I els Pirineus, com no, perquè els Pirineus són les muntanyes que em fan agafar aquesta empenta i aquesta força per provar aquestes més altes. En solitari? Quan s'està preparat, en solitari. Aquesta trobada va ser gràcies a un metge d'expedició dels anys 80 que ens va recomanar l'agència del Kami, que és el germà de la Pemba. I va ser una de les primeres coses que vam fer a Katmandú, buscant Kami perquè parlava castellà almenys, no? I arran d'això, arran de conèixer el Kami i fer un te, doncs ja es va anar desenrotllant totes les coneixences següents, que van ser el seu germà el Nima, l'escola que té i el projecte que té d'escola per nens amb dificultat d'accedir-hi, i vaig conèixer la seva història, que, com diu el Pere, és per un documental, la història del Kami també. Parla de la del Pemba, que també em van fer un documental. Torno al Nepal, torno cap a l'est, perquè em dona la possibilitat d'anar-hi sol. Hi ha llocs on no puc anar-hi sol perquè no hi ha permís. Torno a l'est i vaig a fer aquestes meves peregrinacions espirituals i alpines. Fer alguna muntanya de vora 6.000 metres, creuar per llocs on no ha passat ningú i perdre'm amb la gent del país, amb els xerpes i les ètnies que no són xerpes i que també acompanyen aquella part de l'Himàlaia. És una part del de terra. Aviam, la muntanya què és? La muntanya en si és que és molt gran i per mi la muntanya comença a la vall ja i comença molt lluny del que seria el cim. I la muntanya és la vida per mi. De totes les que he fet,
Ostres, costa molt això de triar una muntanya. És que et diria més que la muntanya com l'he fet. Primer amb els companys que començàvem a fer cims, després amb en Pere, algunes escalades. Més que la muntanya és com les he fet, les muntanyes, i no em puc quedar en una muntanya, em quedo amb totes i sobretot amb com he pujat a elles. Clar, això va ser una de les que em va agradar però que no vam pujar. Però clar, va ser una expedició el 2013 al Manaslu sols amb en Pere i vam estar 50 dies a la muntanya i no ens va quedar energia per més i vam arribar a 7.500 i va ser molt dur assumir doncs, el no poder culminar el somni, que era fer el cim. Amb la cara de la gent. Al Nepal en tinc una que em queda gravada, que és el Rezam Piriri. A la motxilla hi has de portar unes quantes coses, el que has de tenir és molta empenta, molta il·lusió. El blau. No, però faig moviments perquè crec que allò m'aportarà quelcom més, però no en el tema negatiu, contrari. Tinc fe. Home, ara perquè són 9:15 de la nit, em sembla, però si no m'estaria aquí 2 hores ara fullejant i mirant coses. Em sembla espectacular i m'agradaria que totes o moltes biblioteques tinguessin tota una part de natura muntanyosa, amb tota la informació que comporta, mapes, material, medicina, primers auxilis. Crec que hauria d'estar a totes les biblioteques de Catalunya i bé, i m'agrada molt, em sorprèn realment tenir tant material de muntanya aquí.